Aquest dijous, la Guàrdia Urbana de Figueres ha desmantellat una plantació de marihuana amb 288 plantes a un pis del carrer Notari Salvador Dalí, número 1. L'operatiu, que va comptar amb el suport dels Mossos d'Esquadra, ha estat el resultat de les queixes veïnals sobre una forta olor que emanava de l'immoble. Després de rebre l'avís, els agents van investigar el pis on van descobrir la plantació il·legal. Les autoritats han obert una investigació contra dues persones que podrien estar implicades en delictes contra la salut pública relacionats amb la producció i distribució de substàncies estupefaents. La Guàrdia Urbana ha indicat que aquest tipus d'operatius són essencials per mantenir la seguretat i el benestar de la ciutat, destacant la importància de la col·laboració ciutadana en la detecció d'activitats il·legals. La investigació continua en curs.